El Perú, conegut com el bressol de l'imperi Inca, va ser conquerit pels espanyols el 1532. Cap al final d'aquella dècada, i ja convertit en virregnat, hi sortia la major font d'or i argent que llavors abastia l'imperi espanyol. La seva població està calculada en més de 28 milions de persones, segons el cens del 2007, i és un dels 3 països d'Amèrica on la població indígena és majoria. Els 2 grups ètnics indígenes més grans són els quítxues i els aimarà, mentre que solament els mestissos ja representen el 37% de la població. D'entrada tinc que fer un advertiment, doncs les imatges que veurem a continuació són enganyoses. És cert que Lima compta amb un centre històric bellíssim, farcit d'impressionants edificis senyorials, riques esglésies i una elegant plaça d'armes, però malgrat l'encant d'alguns dels seus racons, en conjunt és una vila trista i decadent. Fora dels barris benestants, que són una mena de guetos blindats i protegits per exèrcits de guàrdies privats, la misèria és aclaparadora i, en conseqüència, és una de les ciutats més perilloses del món. Tampoc el clima col·labora a fer-la més alegre, ja que a Lima amb prou feines hi brilla el sol i no plou mai. De tota manera, un passeig pel centre permet gaudir de la visió de vells claustres com el del convent de Santo Domingo, majestuoses mansions amb entrades de pedra i vells balcons com la casa Torre Tagle. Esplèndides esglésies com la de Sant Francisco, amb el seu elegant pòrtic de pedra llaurada de l'estil barroc limeny i una impressionant biblioteca. S'hi veuen igualment mansions de singular bellesa, inspirades en distints corrents arquitectònics, com ara el de Correus Central, esplèndid edifici, inaugurat el 1897 i que sembla més aviat un palau. El centre comercial aporta també una curiosa amalgama d'edificis amb cert interès, com ara el Teatre Colom i altres edificacions colonials amb els seus balcons característics. En un dels barris centrals de Lima es troba aquesta mansió colonial amb una interessant col·lecció escultòrica de la seva propietària, Marina Núñez de Prado. El barri turístic de Miraflores ofereix una visió molt diferent de la resta de la ciutat. Aquí rauen les cases més exclusives, hotels de luxe, botigues de marca i bons restaurants. Compta també amb un singular parc, el Parc de l'Amor, que recobert de mosaics d'inspiració gaudiniana ens va recordar força el barceloní Parc Güell. Enfront del penya-segat, sobre el qual es troba Miraflores, hi ha el millor restaurant de Lima. S'anomena La Rosa Nàutica i és a l'interior d'un edifici victorià de pissarra blava i a tocar de la mar. El vol des de Lima a Cusco, en sobrevolar aquesta última ciutat, permet destacar el seu privilegiat emplaçament sobre el fons de la serralada dels Andes. Entre cims nevats i a una altitud de 3.326 metres, ens espera una de les urbs més fabuloses del món. Cusco, en idioma quítxua, vol dir el melic del món. El centre de la ciutat està dominat per la plaça d'armes, emmarcada per sumptuosos palaus i sòlides esglésies colonials. Fundada per l'Inca Manca Pac i la seva germana i esposa Mamella Ocllo, la vila té 9 segles d'antiguitat i va ser la capital meridional de l'imperi Inca. Els conqueridors espanyols van bastir les seves construccions sobre els fonaments de les edificacions inques preexistents. Així, sobre els grans blocs de pedra diverses vegades centenària, es van alçar les mansions colonials, blanquejades amb calç, amb la qual cosa, a vegades en visitar la ciutat, es té la sensació de veure, superposades, 2 viles diferents.
Les teulades de terracota, els empedrats carrers d'empinat pendent i estrets passatges li atorguen a Cusco un estil inconfusible. El mercat és força interessant, encara que convé anar amb compte, ja que els furts hi són habituals i per això pocs turistes s'hi aventuren. Una mica més enllà, però, trobarem l'inevitable cinturó de misèria que, invisible per la majoria dels turistes, abraça tot el contorn de la vila. Aquesta magnífica foto de Carles Cerulla, que ens hem baixat d'internet, n'és prou il·lustrativa. Gràcies a l'impuls que el turisme ha donat a la regió, alguns indígenes han millorat els seus ingressos venent artesania. Les dones porten barret, els negres cabells recollits en llargues trenes i amples faldilles, mentre que els homes vesteixen ponxos de llana i gorres amb orelleres. El Coricancho Temple del Sol es va erigir en honor de la divinitat central de Tahuantinsuyo i servia com a observatori astronòmic i dipòsit de l'or del regne. Els murs i els altars estaven xapats en or i al centre del complex hi havia un disc gegantí fet del mateix noble metall. Tot va ser saquejat pels conqueridors espanyols, que van destruir així mateix el temple. Al segle XVI, sobre les ruïnes de l'antic temple i aprofitant els seus blocs de pedra, hi van construir l'església dominica de Santo Domingo. Aquest monestir de Cusco, dedicat a Sant Antoni Abat, va ser bastit a 1592. És monument històric nacional i ha estat restaurat per tal de convertir-lo en un dels més vells hotels del Perú. L'establiment manté l'austera bellesa del complex i conserva la capella original i la seva col·lecció d'art cusqueny. Les vesprades de Cusco no desmereixen en absolut la bellesa de la ciutat i la cuidada il·luminació nocturna en realça els encants des d'un altre punt de vista, igualment suggestiu. En aquesta granja es crien llames, alpaques i vicunyes. La vicunya, la llana de la qual és la més apreciada, està declarada espècie protegida pel govern del Perú, després que estigués a punt de desaparèixer per culpa de la caça indiscriminada. De l'alpaca s'aprofita la llana per a teixir jerseis, estores i tapissos, i la carn per consum humà. La llama té la sort de posseir una carn tan dura que no la fa apta per menjar, i s'utilitza com a animal de companyia i també per transportar material de poc pes. En aquest enclavament també s'ofereixen als turistes els teixits i els productes de l'artesania local. A 2 quilòmetres al nord de Cusco, coronant la cima d'una muntanya, es troben les restes de la fortalesa de Sacsayhuamán, que era l'encarregada de defensar la ciutat des de dalt, mitjançant muralles i parapets en zig-zag, que permetien als seus defensors crear espais de foc creuat. Els seus ciclopis murs de pedra, el més gran pesa 361 tones, estaven perfectament tallats i polits pel seu encaix, per tal de no precisar material de cap mena, i es van transportar a coll, ja que els inques no coneixien el cavall ni la roda i les llames no suporten gens de pes.